Aquest edifici del carrer Ample número 71 va ser el primer que es va enderrocar el 1908 per fer la Via Laietana. És una de les instantànies que immortalitzen carrers, edificis i palaus de Ciutat Vella que van anar a terra per obrir la nova artèria de la ciutat. Es van enderrocar moltes peces de història de la ciutat i també de història artística. I després va haver-hi el desplaçament d'unes 10.000 persones. Però vaja, jo crec que el balanç va ser positiu i a més va permetre en aquella gran obra ja fer amb gran previsió els túnels del metro. El Cercle Artístic de Sant Lluc ha muntat amb aquestes fotografies l'exposició Paisatge Substituït, l'entorn de Sant Lluc abans de l'obertura de Via Laietana. És un dels actes emmarcats en la Setmana de la Fotografia que organitzen una vegada a l'any des de 2011. És un moment que nosaltres reservem a l'any per potenciar la fotografia també com un llenguatge artístic diferent dels que normalment practiquem aquí, que és dibuix, pintura, gravat, modelat, etc. Però també la fotografia com un exponent de l'art del nostre temps. L'exposició mostra una quarantena de còpies modernes de Narcís Cuyàs, que va viure a Barcelona a començaments del segle passat. La mostra es pot visitar fins al 8 de gener.